Sens dubte, una de les escenes més memorables de Titanic és quan Jack, Leonardo DiCaprio, feia un retrat al carbó de Rose, Kate Winslet, totalment nua. Resulta que l'autor del dibuix original no és un altre que James Cameron, el director de la pel·lícula. Per descomptat, tot un exemple que, si vols que alguna cosa surti bé, el millor és que ho facis tu mateix. L'Abla regenta una humil pastisseria a la seva pròpia vivenda a Casablanca, on viu sola amb la Guarda, la seva filla de 8 anys. La seva rutina, dictada pel treball i les labors domèstiques, es veu interrompuda un dia quan algú truca a la seva porta. Es tracta de la Sami, una jove embarassada que busca ocupació i sostre. A la petita la treu la nouvinguda des del primer moment, però la mare suposa inicialment acollir a l'estranya casa seva. No obstant això, a poc a poc, la determinació de l'Abla va seguint i l'arribada de la Sami els obre als tres la possibilitat d'una nova vida. La directora mostra el drama del film des d'un punt de vista intimista, molt detallista, donant significat als gestos més subtils. Hi ha una denúncia implícita durant el transcurs de la pel·lícula, però mai s'imposa de forma redundant ni òbvia. No obstant, la directora composa un meticulós estudi d'alta sensibilitat cinematogràfica. La pel·lícula proposa un viatge de comprensió i descobriment molt a prop sempre del més fonamental dels misteris. Entendre l'incomprensible, sacrificar l'insacrificable, viure l'invivible. Amb una eloqüència i gentilesa impròpia d'una directora novell, Tosani arriba a compondre una obra major en la precisa composició de cada detall. Viatjar cap a la foscor per comprendre el sentit de la llum, o a l'inrevés. Bella, emocionant, sensitiva. Adam va ser premiada a la secció oficial del Festival de Cannes, així també com a la secció oficial del Festival de Valladolid.